poble és el que són les seves tradicions i mantenir una tradició és estimar el passat. Així es començo jo sempre, vull dir, com a voluntari divulgador del patrimoni que tenim al nostre país, patrimoni cultural, evidentment, quan em demanen per anar a alguna escola per explicar quines són les tradicions i quines són els balls i coses que fan les diferents parròquies del Principat. He de dir que sóc un apassionat de les manifestacions culturals, sobretot aquelles on participa molta gent. I m'interessa moltíssim la gent, qui han participat i qui participa. Sóc confrare de l'Escudella de Sant Antoni d'Andorra la Vella. Sóc fallaire. M'agrada ballar sardanes i ballo sardanes. I a més sóc, a més de ser ex-dansaire de l'època dels anys, dels principis del segle XX, del contrapàs, en sóc actualment també del dansaire del contrapàs d'Andorra la Vella. Avui parlaré més que res del contrapàs, que és el que més conec. No només conec, sinó que ho he viscut. Me n'he assabentat de moltes coses, i, és a dir, m'he fet una miqueta, com diríem, una miqueta estudiós, no?, del ball del contrapàs. Per quin motiu? Perquè en el seu moment, vull dir, vaig tenir una sèrie de dubtes, o dubtes, més que dubtes, vull dir, vaig començar a buscar documentació i coses i no hi havia res que parlés del contrapàs. I aleshores va ser quan em van trencar a més aquell neguit de dir, carai, no pot ser, vull dir, que un ball que està arreglat a Andorra, que tota la vida que s'ha ballat, que no hi hagi res documentat i que no hi hagi res, vull dir, com Déu mana. Això va ser el que em va portar a publicar el llibre del més de 100 anys, El contrapàs d'Andorra la Vella, que el vam editar, vull dir, amb el Comú d'Andorra, i que s'ofereix gratuïtament a tots els residents de la parròquia d'Andorra la Vella, i jo crec que també amb algú que li pugui interessar, que estigui interessat en aquesta cultura i en aquest àmbit, que segurament que el Comú també, doncs, li fa aquest obsequi, i encantat de la vida d'haver-ho fet. Bé, el resultat d'això va ser molt, molt bonic, perquè, és a dir, he conviscut amb gent, m'han explicat coses, me n'he enterat, i això, doncs, és el més bonic que hi ha, i el que m'ha apassionat més, vull dir, ensenyar, quan m'ho demanen per anar a les escoles, ensenyar-ho, vull dir, per poder-ho divulgar i perquè la gent se n'enteri. Perdó. Mireu, començaré explicant el per què es balla, per què hi ha aquests balls tradicionals, vull dir, aquí a Andorra. A les zones d'alta muntanya, vull dir, sobretot el Pirineu, entre els quals, evidentment, no cal dir-ho, que som a Andorra, la gent d'aquí, no sé que fossis un hereu o que fossis una pobilla, o que realment, doncs, hi hagués feina per tots, en una casa no n'hi havia de feina per tots. Llavors es tenien que espavilar i buscar-se la vida per ajudar a casa en d'altres llocs, i d'aquesta manera col·laboraven amb tots els afers, sobretot econòmics, per mantenir el patrimoni familiar. La gent emigrava i se n'anava sobretot a França o a Espanya, en aquest cas, doncs, sobretot a Catalunya. Evidentment, com que eren tots molt joves, la gent s'integrava, vull dir, en els llocs on anava, sobretot en ciutats grans i en pobles, inclús ja estan pobles importants i en pobles no tant, però vull dir que s'integraven moltíssim. I què feien? Doncs és fàcil, vull dir, per manera de distreure's la jovent, no hi havia res més, doncs, que anar a ballar a la plaça, vull dir, quan hi havia, perquè a més, de festa sempre n'hi havia, si no cada diumenge pràcticament, i així d'aquesta manera, doncs, anaven aprenent i d'allò. I això, quan arribaven a Andorra ells, que tenien vacances o venien a ajudar, per exemple, sobretot a l'estiu, que venien a ajudar, doncs, a segar els camps, en fi, a fer els treballs de la família, ells aprofitaven i, evidentment, doncs, bé es tenien que divertir. I llavors, com ho feien?
Doncs, a més del que ja es ballava aquí, que més que ballar, vull dir, bueno, es practicava o d'allò, però sobretot el que es feia era el mateix que ells havien après en aquests llocs on ells estaven treballant, aquí de l'Andorra, doncs ho aprofitaven i també ho feien. Normalment es llogava el que se n'hi deia l'home orquestra o parelles, vull dir, de músics que hi havia llavors. En aquells moments els instruments que es tocaven eren la buna, es tocava, ja que us ho busco exactament, el flabiol en tamborí, la buna, la gralla, la tiple i l'acordeó. Depèn de l'època, uns tipus s'hi anaven incorporant d'altres tipus d'allò. A principis del segle XX ja s'incorpora, vull dir, la cobla i aleshores ja es comença que tots els balls tradicionals doncs, ja tenen una harmonia musical, ja tenen un diferent so, un diferent d'allò, i la cobla ja queda integrada dins el que són els balls tradicionals. Bé, aquí de l'Andorra es havia ballat ball pla, ball rodó. Sé que es havia ballat fins inclús els pabordes. Hi havia hagut una intentona de ballar el ball de bastons, el contrapàs i la sardana. De tots aquests, això era el segle XIX, de tots aquests van perseverar el ball pla, el contrapàs i la sardana. I el primer quart del segle XX desapareix el ball pla, és a dir, es deixa de ballar i continua ballant-se, és a dir, es mantenen el contrapàs i la sardana, arrelant-se al país fins a data d'avui. Però no sabem per què, perquè el contrapàs es ballava a totes les parròquies del Principat, desapareix la dansa, és a dir, deixen de ballar-lo i només es manté Andorra la Vella. Desapareix fins a mitjans del segle XX que torna, Ordino torna a recuperar el ball del contrapàs i el tornen a ballar fins a l'actualitat. Sant Julià i Escaldes es creen el seu propi ball, Sant Julià la Marratxa i Escaldes el Ball de Santa Anna. Val? I així es queda fins a l'actualitat, com ara, fins que a la segona meitat del segle XX, ja cap dels anys 70-80 cap aquí, es creen, bueno, menys Escaldes, que hi havia l'Esbart Santana, que ja estava creat, es creen els restos d'esbarts com els que hi ha en l'actualitat, que són l'Esbart Dansaire d'Andorra, el de Sant Julià, el de la Vall Nord i el d'Encamp. Bé. Avui parlarem del contrapàs que, com he dit abans, vull dir, és del que jo més conec. El contrapàs, jo tinc datat i documentat, la primera fotografia que tinc és de l'any 1900, segons em van dir, en el qual doncs, ja es veu com amb una figura, la figura del cargol que s'està ballant ja en la plaça. És molt interessant perquè el que hi havia abans era de que cada barri tenia les seves colles i ballaven el contrapàs per colles. Menys l'última figura, que era la figura de la sardana, en la qual la feien una rotllana a tota la plaça, totes les colles. El contrapàs durava tant com tantes figures inventessin. És a dir, en l'actualitat se'n fan unes quantes perquè, és que, si no, no s'acabaria. Però abans no, abans ho feien durar moltíssim. Clar, abans era una cosa que la gent anava a missa a les 10 del matí, missa de festa major, i sortien a ballar, i estaven fins a les 12, quarts d'una, a la una, llavors ja se n'anaven cap a dinar. I, clar, alerta, que per ballar tanta estona se n'ha de fer de figures, eh? Però bé, i això queda així. La gent anava a ballar amb les seves vestimenta de gala de cada diumenge, i la vestimenta de mular, menys les sabates que anaven amb biguetanes. I tots, a més, si no tots, quasi tots, però tots,
portaven la seva faixa i la seva barretina. És els anys 40, 43, 44, que degut a un viatge que fan a Barcelona una sèrie d'autoritats i una sèrie de dansaires del contrapàs, que varen veure com actuaven els esbarts a Barcelona. Van veure un espectacle que hi havia un esbart que van dir, ostres, això és el que hauríem de fer de l'Andorra. És a dir, el contrapàs l'hauríem de ballar d'aquesta manera. Bé, ells què fan? Arriben aquí dalt i comencen doncs, a encarregar vestimentes i tal, van a exposar-ho, evidentment. I a partir d'aquell moment ja es balla vestits doncs, amb vestimenta catalana. És a dir, els homes amb barretina, o sigui, amb pantalons de vellut, negres, faixa i barretina vermella, camisa blanca, mitjons blancs i bigatanes. Les noies amb la roba catalana, amb les seves maitenes, amb les seves ainagües, amb la seva ret del cabell i, evidentment, amb bigatanes. A partir d'aquí, fins l'any 1981, que el ballava tot el jovent del poble, és a dir, escollits per parells, una cosa molt curiosa i molt bonica que hi havia és de què? S'anava a ensejar el ball de contrapàs al pati de Casa la Vall. Els divulgadors, creadors, que dic jo, i de l'esperit que ens han transmès tot el seu tradició i tot el seu patrimoni van ser el mestre Orelleta i després s'hi va incorporar-hi el mestre Joan Roura. El mestre Orelleta era el director de com teníem que ballar. Amb el seu caràcter, que aquí l'ha conegut, ja ho sabia, una bellíssima persona, però amb el seu caràcter i amb la seva rectitud per fer les coses. Gràcies a ells, i sobretot al mestre Orelleta, doncs tots n'hem après moltíssim. Podria explicar moltes vivències del contrapàs, però no entraré en detalls ara perquè tampoc, és a dir, ens allargaríem massa. Bé, es ballava, s'ensejava allà i després, el diumenge de la festa major, primer es ballava a Casa de la Vall. Es ballava per les autoritats del Consell, dels quatre consellers generals que representaven la parròquia d'Andorra la Vella. Es ballaven en allà i després es baixava pel carrer Major, pel carrer de la Vall, anàvem directament fins a la plaça Príncep Benlló, que és on llavors es ballava pel poble. Es ballava amb un orgull, es baixava per allà aquell camí, agafats de la bracet, pam, pam, amb la parella, i bé, no cal dir-ho de que era un orgull poder ballar. Detalls que voldria dir. El cap dansaire, per la festa major, el fadrí major, li entregava la vara del cònsol perquè amb aquella vara marqués la rotllana de com es tenia que ballar el contrapàs. Això era un símbol d'autoritat, era un símbol que qui podia ser capdanser, com jo he tingut el plaer de ser-ho, era, en fi, era quelcom que no... Si no ho has viscut, no es pot explicar el sentiment que hi havia per fer-ho. Bé, dit això, us diré que a partir del 1980, sí, es finalitza a partir del 1981, el 82 ja, el Comú va crear el seu propi esbart, és a dir, l'esbart dansaire d'Andorra la Vella, i va dir que a partir d'ara doncs, el ballaria, només el ballaria l'esbart. Evidentment, hi va haver gent que ens va agafar una miqueta així, mig enfadadots, i vàrem anar a protestar una miqueta. Va dir, més que protestar, els hi vam anar a fer veure una cosa. I vam dir, escolteu, aviam, imagineu-vos que l'esbart desapareix. Què passa amb el contrapàs? Es deixarà de ballar? No pot ser. Per tant, això no... Hi hem de trobar una solució. Aquesta discussió va durar un any i escaig, per no dir dos anys, i el 1984 s'opta la solució de que primer el balla a l'esbart i després el ballem al poble. I que es manté fins al dia d'avui. Es va començar amb petites rotllanes
I hem acabat doncs, que la plaça, com si t'heu tingut el plaer de venir-hi alguna vegada, en el qual, doncs, afortunadament, doncs, s'emplena molt i es fan rotllanes precioses. Hi han unes frases que a mi m'agraden molt, perquè el ball del contrapàs una cosa té, és de què aglutina molta gent. És a dir, va començar amb una cosa molt i ara afortunadament s'aglutina molta gent. En l'actualitat us podria dir de que hi ha gent, inclús gent que venen de fora, sobretot de les contardes d'aquí, de la part de Catalunya, que venen després, a la Festa Major d'Andorra, per lo animada i divertida que és, pel Ball del Contrapàs, pels gegants, i sobretot també per les sardanes. Però pel Contrapàs és que no hi fallen. Fa anys i anys que no fallen. I es posen entre nosaltres a ballar-lo. I això és algo que no... En fi, a mi se'm posa la pell de gallina només del sentiment aquest que hi tinc. Mireu, hi ha una cosa molt bonica, i espero que aquest any també puguem dir-ho, perquè, esclar, amb tot el que ens ha passat no ho sabem segur. Però si una cosa és que tots els que hem ballat el contrapàs des de molt jovenets, quan acabem de ballar-lo, el primer que diem, aquest any també s'ha ballat el contrapàs. Soc molt feliç d'haver-ho set i de formar part d'aquesta família. Gràcies.